Avui és un dia una mica especial perquè he preparat un petit text específic per a l'ocasió, per a explicar en què consisteixen aquestes experiències de caiac i poesia. Llavors és la primera vegada que el recito i és propi. Un dia potser vindràs amb mi, pujaràs a una barqueta i des de les primeres remades sentiràs l'eternitat present del meu delta efímer. Serem llibertat, com la lleugeresa del paisatge marí. Los cors estaran tranquils i potser tancarem los ulls i reviurem memòries plaents, mentre el sol abriga l'aigua i la sal dels nostres cossos. En el declivi imparable del dia, la poesia del paisatge trobarà versos d'aigua i de fang. Així allargarem lo recital, com qui no vol parar de ballar amb la bellesa de les terres de Juan Arbó. Los nostres rems seran com la bicicleta de l'escriptor del vint, un mitjà, però també un fi. I amb les poetes ebrenques potser percebrem que viure plenament és viure amb poesia, amb emocions, retroalimentar-nos poèticament sense mesura. Mireu que bonico! Ai, sí! Chao!